Hamburguesa amb col ofegada. Un panet d'hamburguesa. Una hamburguesa de vedella. Dos alls tendres. Un bol de col llombarda i col d'olla. Una carxofa. I com a greix saludable, dos cullerades d'oli d'oliva i una nou. A més, com a làctic, dues llesques de formatge cheddar. Talla una juliana de col llombarda i daura-la en una paella ampla a foc viu 2 minuts. Mentrestant, talla la col d'olla, també a juliana, i afegeix-la a la paella. Abaixa el foc i ofega amb dues a foc mig 10 minuts. Mentrestant, torneja la carxofa fins a arribar al cor i talla-la en 8 o 10 grills. Daura-la en una planxa a foc mig amb un raig d'oli i al cap de 2 minuts abaixa el foc i escalfa-hi el pa a banda. Presenta-hi l'hamburguesa i cou-la 3 minuts per cada banda girant-la tan sols un cop. Presenta-hi el formatge al damunt perquè es fongui. Ara només cal afegir els alls tendres i les nous picades al damunt de les carxofes per acabar el menú. Presenta la col ofegada sobre la base del pa, al damunt l'hamburguesa, com a enxaneta les carxofes amb alls i nous. Resultat, un 3 de 2 amb folre i manilles, energètic però digerible. Un menú complet amb orígens.